porta. La càmera està allà. Vale, jo crec que sí que l'havia deixat posar. Vale, Magapinyet te refereixes al faristol. Vale, en Xavi tenia el cable preparat allà. Quan ell té dubte... Ja està ordenat. Sí. Algun comentari a hores prèvies? ¿Cómo está? Muy bien. Buenas sensaciones. Vale, vale. Es fort, eh? Jo havia personat els teus actes. No sé. Vale. I aquella...